Hoy es lunes aquí en Turquía. Hoy es martes aquí en Sants y estamos acaloradas. Hola, cafecitos, estamos a día de martes. Espera, però hem començat ja? No sé, quan tu vulguis, Marc, ja estic dissociada. Joder, macho. Bon dia i benvingudes a un cop més a aquest Medio Disgusting. Se suposa que la setmana passada ens haureu vist a 3CAT, se suposa. Se suposa que ens haurien d'haver vist ja, no s'ha pogut. Roser ens ha boicotejat la Roser i el Barça. És que poc es parla. Des d'aquí entra en mi libro negro Roser, el Barça i també Bugs Bunny. Per la Warner. Uau, que rebuscat, amor, que rebuscat. No. I Lola Índigo també, per Lola Bunny. Lola Bunny, pues uau, eso. vale. És que haurà una pedregada damunt també com a verga. Buah, és que això ho he explicat a l'episodi passat. No passat. passa res, perquè com no s'ha vist en l'episodi de Somega de moment... Da igual, després quan arribem ja ho parlarem. Avui portem un especial la gent que ens ha criat, la gent que ens ha format, és a dir, la gent bona de la televisió. És a dir, tots els personatges d'aquests camps que ens agraden i que ens fan molta gràcia i que segurament tots els gais a Twitter fem servir els seus memes. Per poder parlar aquest tema, avui hem portat un convidat, que és en Mr. Mossèn Miranda. M'encanta. Anava a dir Miss, M'estava sentint superidiota perquè t'estava aguantant el micro i pensava, clar, si la gent, això és un pla seqüència, si algú mira el vídeo me veurà aquí com tiesa viva, sense parlar, perquè no m'han presentat encara, però aguantant el micro. No, però m'ha agradat estar com sublevada, realment. That's not... Bueno, això, agafar el micro, això és com en Cazamariposes quan entrevistaves, o tu no entrevistaves? Jo era editor de vídeo, Cazamariposes. Editar vídeo, no. Així no s'estila molt. No sé parlar, no s'estila molt. No s'estila molt a on? No puzzle. No, ja, però, hijo, és el que me tocava, no sé. Ja. Jo era feliç, he de dir, perquè és com que veia la misèria, però alhora estava una mica outside, saps? Sí. Bueno, i de fet, els vídeos de Cazamariposes eren supercutis, I les narracions que després les va agafar Sálvame, tot. Clar, perquè molta gent, quan mos varen xutar de Cazamariposes l'any 2020, però era febrer. Però per què va acabar Cazamariposes? Pues és que no te sabria explicar, no era per una raó com superemocionant de cancel·lació a l'Ter Stegen, això no va passar. No va passar res d'això, i tampoc va ser per baixa audiència. Jo m'imagino que era com una cosa de, bueno, és un programa que per la audiència mediocre que fa no mos costa tampoc un dineral, però si mos ho podem petar, mos ho petam, i preferim comprar un programa de, jo què sé, saps? Les novel·les turques. Sí. Uf, total. Alguna cosa, bueno, de les novel·les turques que pesats, sí. Llavors això va acabar en febrer de 2020 i molta gent va anar a Sálvame i llavors molt de vídeos després estaven a Sálvame. Vale. És que jo en el seu moment vaig pensar que era com un rebranding cap a Socialité i realment tot l'equip i tot era heretat, literal. Bueno, és que Socialité... Jo vaig començar, o sigui, tot això era la fàbrica de la tele. Sí. I jo vaig començar a Socialité. O sigui, tu has treballat a Maria Patiño. No, perquè Socialité va començar a Barcelona, que era com un Cazamariposes de finde. Clar. Vale. O sigui, era com de tarde, però de finde. I no anava molt bé d'audiència i ho presentaven a Núria Marín i a Nando Escribano, que eren els presentadors de Cazamariposes. I després ho van enviar a Madrid i ho van centralitzar allà amb la Maria Patiño per agafar més audiència i jo allà no hi vaig anar, m'haig quedat a Cazamariposes. Llavors que la Socialité era com molt similar. Clar, és que jo era el que des de fora com a audiència veien, jo era rebranding, realment és tot el mateix. De fet, el plató era superparegut. Sí, de fet imitava una mica perquè no semblés que s'haguessin mogut de lloc. Amiga! Vale. Sí, era així. Els secrets de la tele. I res, vaja xapa, pues acab de fotre. No, pues perfecte. Sobre la prehistòria televisiva. Perfecte. Clar, el mossèn ens educa. Mossèn educa, mossèn entretén. Exacte. Com els explicaries als nostres 10 oients, suposo? I mits. La mitja és la llum, ho va dir ella. És veritat. El que passa és que no podeu veure de moment, perquè com està bloquejat l'episodi... Qui ets tu? Com explicaries qui ets? Pues mira, sóc una persona de Mallorca, tinc 32 anys, vaja descripció avorridíssima que estic fent, sóc editor de vídeo, realment, a tele, el que passa que últimament estic fent una mica de petarda davant els micros. Com ha de ser? Realment no és la meva feina. I a tot això jo he estudiat cine, que no té tampoc gaire a veure, escac, o sigui, sóc... Mira, abans criticàvem Outside de Micros en la Rigoberta van dir per seus privilegis, però jo sóc aquesta persona. Però bueno, he acabat fent tele en el principi d'editor de vídeo, però ara més com davant micro. I el que m'agrada és la cultura pop i la premsa rosa, que sempre van agafades de sa mà.
Perfecte. Ets un poc nosaltres, la La veritat. diferència és que nosaltres som més intrusos laborals que ell. Perquè Bueno. venim d'altres backgrounds totalment diferents. Bueno, i ja. Ja, els vostres estudis m'han al·lucinat, no sé si els voleu dir, però és que jo no. Bueno, No, aquí els reals ho saben. Ah, Els dos oients del principi. Els dos I allà oients- no està la llum, bueno, no ho sé. Els dos oients al principi, tu i jo. I l'Endani. L'Endani Ai, està perfecte. full allà. Potser els Perfecte. dos revisant si se sentia bé. Exacte. I ja està. Pues eso. Bueno, de fet, no ho revisaven així, s'escoltava. I teníem, però és que era horrible, en plan, no tenim ni càmera, ni gravàvem ni amb el mòbil i ni amb micros. Era una webcam amb ojo de pez. Amb ojo de molt dura, pez, era molt fort. Bueno, però de que alguna manera se comença, No, això ho puc sí. entendre. Exacte. No passa res, no pots jutjar. A més, la misèria, jo la valoro positivament. Exacte. No. Bueno, precisament m'ho telefonat una mica perquè vosaltres també. Sí. Bueno, Sí, de que fet, de misèria, tampoc... És que ara queda molt lleig com a introducció. Tu fas les introduccions bé. Ara de Digues. misèria anem a parlar, però tampoc. Bueno, sí, algunes misèries, perquè ens agrada molt el tema de la cultura pop. Jo sempre ho he dit, a mi sempre la gent em deia, és que per què veus Sálvame? I jo deia, és que per pensar en la meva vida de mierda prefiero riure'm de la dels demés. I per això a mi m'encanta aquesta gent. Vosaltres, quins serien aquells personatges que heu dit d'esta trama o aquest mundillo que més us han impactat o que heu dit més? Este és mi rollo. Vols començar tu? A veure, jo ja saps que sempre que puc, i ho vam dir la setmana passada, jo reivindico la Manuela Trasobares moltíssim. Ah, està molt bé. Sí que és veritat que és el que vam dir ja en l'episodi passat, que està segrestat. Ho vaig a repetir 30 vegades. Bueno, això és com és una personatge que sempre s'ha tractat molt malament i realment no té, en plan, no té res detrás, no té res de camp, però en aquell moment se va tractar molt com a punxing ball. I bueno, de fet ara la pobra està en Castelló vivint d'aquella manera perquè tot el món se li va riure a la cara en televisió. Clar, ell és com que se reivindica des d'una forma bastant lícita com una persona molt més intel·lectual que potser Perquè certs és que ho personatges és, d'allà, És que sí, sí. però que clar, que és com aquest seu recorregut és una mica finito perquè Sí. és com, val, on la fotem ara, no? Una No, mica, clar. I ja. Bueno, és el que va dir la setmana passada el Carlos, en plan, sí que va haver un mínim de revuelo l'any passat quan Nebulosa la va intentar reubicar. Sí. Però tot i això també va haver un poc de movida perquè és com que Nebulosa es va apropiar de la seva frase i tot. Bueno, va sonar Bueno, molt fort. de fet, me sona com un moment com de Manuela Trasobares anant a tardear o algun programa així És superfascista de veritat, Telecinco. és veritat. Va anar a Amb les veure. tetes biòniques i les gafes. Clar, aquest sí, jutge sí, que se sí. posa com de Sailor Moon de cartolina ara, que jo no acabo Sí. d'entendre, però endavant amb tot. Sempre. I allà com atacant a Nebulosa per apropiació cultural m'ha semblat com una mica estrany perquè, bé, jo què sé, cadascú té les Sí, seves sí, maneres sí. de reflexionar i de viure les coses, però vaig pensar, que guai que na Nebulosa, que ara té com un gran altaveu, Sí. reivindiqui a Manuela, que a més també és valenciana i tal, m'ha parecer superxuli. Bueno, de fet és catalana i valenciana. Sí. Qui és catalana i valenciana? La Manuela, ella va néixer a l'Empordà, se'n va baixar a València, li van prohibir fer falles, va tornar una mica a, a Catalunya i tal, i després ja va tornar a baixar i ara està Ah, visquent a mira, Castelló. pensava que només... O sigui, pensava que era full València. No. Vale. De fet va ser la primera, això no ho vaig dir, la primera regidora trans en PO, crec. És veritat. Això sí, és que té una vida superapassionant. És que és això, a mi em pareix una icona tan guai i que s'ha reivindicat tan poc i l'han tractat tots tan malament. Ja, No total. sé. Mira, jo he de dir que és una mica en la mateixa línia ara que demanaves com personatges que a mi personalment m'ha marcat, perquè a més per generació, vols que són un poc més joves, però a mi m'agradava molt Crónicas Marcianas. Que Ai, havia- espero que diguis qui jo crec que vas a dir. Bueno, clar, allà hi havia na Carmen de Mairena, Ah, no sé vale. si anaves a dir aquesta persona. No, però també, sí, sí. Sí, na Carmen de Mairena al final per mi va ser la primera persona que no entenia quin gènere era a la meva vida. sí. Llavors era com... o sigui, la meva iaia me feia mirar aquests programes sense considerar que a mi me pogués inspirar en absolut, però va ser bastant inspirador. En el moment hi va haver com un primer terror, Sí. perquè no sabia molt bé el que estava veient, però al final a la llarga m'ha paregut un personatge super inspirador i crec que també super poc reivindicat des de Catalunya, que ella era catalana. Sí. S'ha reivindicat super poc, considero, no? No sé. No, sí, o sigui, jo pel que jo sempre he sapigut de Carmen de Mairena fins que no vaig decidir investigar més. Jo me'n recordo que vaig decidir investigar Carmen de Mairena al moment que, desgraciadament, ella va morir el 2020, que sí que ens va pillar tots la pandèmia i tenia temps de fer el reset. Ja, és que a més això va ser horrible perquè se va morir en una època com va sortir per la portada de atrás Sí. perquè ningú podia fer Sí. un homenatge. Exacte, i després ja ningú l'ha tornat a com a reagafar. O sigui, jo sempre havia vist lo típic de Carmen de Mairena, jaja, és fea, jaja, no sé què, jaja. Com la Pantoja. Exacte, i aquestes parts més còmiques que feia ella, però és que en realitat és que ella també va donar, o sigui, potser més cap a de portes a
a la resta del territori sí que va ser com més meme, per d'alguna manera, però en el fons potser sí que aquí a la ciutat de Barcelona potser va ser més important i també és una cosa que ser un carret de mano, una estatuilla. Clar, ella crec que vivia a Nou de la Rambla, crec que sí, a la Rambla. Pues un carreró per allà, a més és que ella era com un personatge supericònic a nivell històric per el barri xino, el que era el Raval, carrer Paral·lel... Bueno, i parlant del Raval també, Mònica del Raval. Uf, l'ador. O sigui, també jo, sí que és veritat que de Mònica del Raval ja no tinc tanta idea, o sigui, més també la sé per el vídeo de les Bistec. Jo vaig descobrir l'altre dia que estava en el... Quin dia era? Universo. No, Història de l'Arte era, potser? O Universo? No sé que era Universo. Perquè estaven en el teatre i tal. Ah, pues sí, pues eso. I que també va morir fa poc i tampoc no se la reivindica, és com... De fet, està una fossa comú ara mateix. Perdó, com? Sí, una Mònica de Raval perquè no té com nínxol propi, ni diners familiars, ni res, i està una fossa comú, i un noi de Madrid, no me'n recordo el nom, perdoneu, va intentar fer com un Verkami per tal de subvencionar-li una tomba, però no va ser possible perquè és que és una pasta i a part necessites el permís dels familiars. Hòstia. I els familiars varen dir que no, que la deixessin descansar on estigués i ja està. Perquè ella era de La Manxa. Uau, m'acaba de deixar de pedra això, Ja, és que quina vergonya. Perquè al final molts d'aquests personatges llueixen com molt divertits i molt purpurina i molt d'això, però al final tots tenen com unes històries molt marginals i molt sèries. Això, no sé si ho vaig parlar amb tu, amb qui ho vaig parlar, parlant de la Carmen de Mairena, que ella deia moltes vegades, bueno, si és la manera en la que puc fer a la gent feliç i tal, que se riguen de mi, pues... no sé, ho embracejaré d'alguna manera. I al final també, com fins a cert punt, era l'única manera de no estar en la vida marginal que teníem. Clar, era la seva manera de sobreviure. Sí, fins a cert punt. Bueno, de fet, ser una trans geriàtrica és superdifícil. El fet que ella ho hagi aconseguit m'apareix tan fascinat i en part és per la bona vida que li va dur tot aquest fenomen meme de Cròniques Marcianes. Literal, que llavors sí que el va poder aprofitar una miqueta més amb, jo me'n recordo en Donde estás corazón, té un munt de reportatges on, hoy vamos a ver la casa de Carmen de Mairena, hoy vamos a ver de esto, i Carmen de Mairena era molt estimada, en plan, jo me'n recordo del que està, el podeu buscar perquè està a YouTube, és un vídeo on hi ha un reporter de Cazamariposas. De ¿Dónde estás corazón? Anant amb ella donant una volta per la Rambla i tothom la parava i tothom no sé què i se n'anava a comprar a la boqueria i li deia ai Carmen, que guapa estàs hoy, no sé què, i la gent que es nota que l'estimava de veritat més enllà del meme i això és com molt guai, és una pena que no hi hagi res que ho recordi perquè potser sí que, potser sí que recordaran una miqueta més coses com la de la cançó de Yo soy como la Pantoja o tal, o la seva aparició en Torrente, fent de prostituta vagabunda, que poc se'n parla d'això, és fort. Això és molt trash. O trauma d'un nen al que els seus pares li van obligar a veure Torrente. Se les ha vist totes. I surt Belén Esteban, aplastada se cau com per un pati de llums o una cosa així. Sí. Uau, és que Torrente és molt fort. Va ser una mica Paloma Cuesta, no? Sí, un poco sí. Que era, de fet, Belén Esteban era la casera de Torrente, que estava harta de que Torrente le realquilara la casa a inmigrantes ilegales. Pues llavors va i li diu, ja estoy harta, i van com uns mafiosos raros i l'agafen per veure on està Torrente i li diu Torrente, suelten a esa mujer i fa, pum, i s'aplasta contra el suelo. Una cosa, no m'esperava gens venir aquí i parlar de Torrente. Tia, és que la cosa menys homosexual possible. Jo us les puc definir totes i tots els que més perquè les he vist tants cops amb els meus pares. Maria Patiño, Kiko Matamoros, Maria la Piedra... Ai, Maria la Piedra. Maria la Piedra com a personatge. El vídeo del prostíbul de aquí es donde se caga, aquí es donde se folla. Bueno, i totes les seves cançons... Nos vamos a despedir. Això és increïble. La del 9-N. 9-N és increïble. Hace un calor que te torras. La de Votarem pel sí, a mi m'encanta. Votarem pel sí és la del 9-N. Vale, perdó. No me subas el IVA, bájame las bragas. Clar, que era esa fase de que en Rajoy va pujar sí, és que se tiene que cançó protesta. És que, uau! És que real que sí, o sigui... És que és molt fort. Després que si la indústria catalana no està polititzada, no sé què. Això no és el Lluís Llach. Ai, sí. Lo que he de dir que na Maria la Piedra també vaig fer feina... Filòloga catalana. Filòloga catalana, una tia superintel·ligent, superagradable, però ella, ara jo crec que en tal de reconvertir-se d'alguna forma, perquè el seu personatge, clar, entenc que
el tenia ella ja uns 40 anys Ja. i tenir fills i tal, potser no està com... De fet, jo no dic que s'avergonyeixi, però no vol seguir un poc amb aquella línia de personatge tan trash i barbitúrico. Bueno, és que no sé si també hi havia un vídeo de... És que Maria la Piedra, jo me'n recordo que estaven fent a Sálvame Deluxe, quan era Sálvame Golfo, un vídeo de La mujer más bella i competien ella, Cristina la Veneno i no sé qui més, i de cop va Kiko Hernández i li diu vamos María, haz lo tuyo, i li trenca el d'esto i se li veuen les tetes, en plan... Sí, és que això era una cosa superhabitual en Kiko Hernández traient-li vestit a Maria la Piedra allà amb mi. Ja ho pactaven en plan vestits com d'en velcro, però és com, això ha envellit fatal, saps? Però en el fons també massacre, o sigui, ha envellit fatal i entenc que a Maria la Piedra renegui una mica o tapi una mica... És que Maria la Piedra era actriu porno, no? Ha fet algun pinito amb en Dinio, que també va estar liada amb ell. Dinio, lol. Sí. Dinio, que feia de pare ausente de Soy una pringada en la seva sèrie. És veritat. Aquella sèrie, molt mal gestionada. A mi jo la vull tornar a veure, vull fer rewatch, Tu a veure si aconsegueixes fer-la de culte en el teu cervell, no? Perquè per ara no se pot ni sostenir com tal. Perdona, però a mi el moment on estan en la discoteca i li diu sí, una pringada. Coño, el gai de físico-química! Per a mi és el moment absurd que necessitava colar a les seues amigues en Antena 3 i fa el moment, no sé si Alcohólicos Anónimos sí, que està la Jedet i la Milo. La Melo? La Milo. Ah, la Milo. Ai, la Odette no estava en aquell moment perquè ja estaven barallades. No, sí que està. Ah. És previ. Odette Vance. Sí. Sí, vale, no sabia si surt. Ah, Odette no. Surt la Milo. Sí, però dic, la Odette estava embarallada en aquell moment. Crec que sí, ja. Clar. Sí. Molt fort. Bueno, perdoneu, no sé com he acabat desviant la conversa. Perdó, Dinio. Dinio. Pues Dinio, en plan, la trama amb Marujita Díaz. Clar, és que ell se va donar a conèixer a través d'això. Clar. Que perquè era l'època de les folclòriques i els cubanos. Clar, és que de fet elles dues, la Marujita i la Sara Montiel, se van discutir una mica de per un m'estàs cubano. imitant Sí. casant amb un cubano jove i a damunt el teu no és ni guapo. Saps? Perquè en Dinio és vera que de jove... Bueno, a mi en Dinio m'ha provocat... O sigui, m'ha fomentat moltíssimes fantasies sexuals en els anys 2000. Però perquè teníem uns cervells... Nosaltres tenim la nostra gent, no passa res. Si cadascú té els seus problemes i els seus traumes, els meus potser neixen d'allà, no ho sé, però a mi m'atreia moltíssim sexualment. Que Dinio tenia un hermano gemelo igual. Que en Dinio... Rafa. Sí. Algo així, crec. Sí, me'n recordo. Sí. Que de fet després tenien com problemes perquè de cop se trobaven que en Dinio li estava posant ses banyes a la Marujita i deia no, és mi hermano Rafa. I era com, amor, crec que ets tu, no? Sí. Bueno, estava molt bé aquella etapa també, m'agradava molt. Amb en Dinio també hi he fet feina. Sí, clar, Caza Mariposas en 2 anys i mig acabava passant tanta És que fauna era caní. diari, sí, no? Era diari i al final, al ser rodat a Barcelona hi havia molta gent que no apareixia com... Clar, eren personatges que viuen a Catalunya, però bueno, en Dinio viu a Barcelona. Sí. Dinio viu a Barcelona. Sí, tocarà convidar-lo a Pusley, no? La temporada que ve. Pues escolta, sí. Té un espectacle setmanal, ho diré, com se diu aquell lloc amb ses llums... El paral·lel. Sí, però que Molino. na Rosalia té una cançó. No me surt. Bagdad. Sí. Té un espectacle setmanal a Bagdad. Eròtic. Que de fet en el seu moment quan feia feina amb nosaltres... Uf, ara li expliques qui és Sticky Vicky. Jo no sé qui és. Bueno, és una dona que se va morir ja fa un parell d'anys en Benidorm i de fet era tan important per als guiris de Benidorm que va tindre un article en la BBC quan se va morir que feia espectacles eròtics i malabars eròtics en Benidorm. Ets de les bombilles d'escuny? Sí. Però que ara sa filla també ho fa, no? Sí. Vale, ja sé qui és, perdoneu, no sabia com se deia. Sticky Vicky, és que fa molta gràcia el nom. De fet, m'agrada molt el nom, però he de dir que jo mai he anat a Benidorm i és un lloc que necessita anar-hi, no? O sigui, ja ho està. Nosaltres hi hem anat. Hem anat pel tema del Benidorm Fest. Clar, evidentment. Clar, doncs jo no he anat mai a Benidorm i hi vull anar perquè és com, Benidorm és com molt cultura trash. És espai liminal, I sobretot a l'hivern. Allò deu ser estranyíssim, no? És molt raro. És un decorat de cartopedra terrible, perquè en plan, de fet, el primer hotel que vaig agafar per anar al primer Benidorm Fest, el de les Tanxos i tot això, estava a la vora i és, en plan, literalment, és l'últim carrer i veus més allà i és tot desert. És que està fet tot a posta com per a que creus que la ciutat és super heavy. Ja. Jo, lo màxim a prop que he estat és a Terra Mítica, que també és un lloc estranyíssim, però no és tan fort, crec, com Benidorm.
Quan vas estar en Terra Mítica? Perquè és que va tindre com un pico que estava molt bé i després ja ha tornat a ser espai eliminat. No, jo hi vaig anar de peque. O sigui, jo tindria, no sé, 12 anys, algo així. No, pues en aquella època encara... Però ja era trash, o sigui... Com Marinador. Sí, Marinador no hi ha anat mai. Marinador no cal, I, bueno, està mort agita. Podem parlar de... Ara es diu Màgic, ara es diu Màgic. Vosaltres us en recordeu de Marinador, l'anunci? De la Merche. I ahí anava jo, la Merche dient Marinador, ciudad de vacaciones, que guai. Bueno, Marinador, no sé si ho va inaugurar com a tal, o va ser un resort que va... Carmen Sevilla i Naomi Campbell, Allò no fort. s'entén de cap bolla, però alhora és una representació exacta de lo que és Marinador. O sigui, a lo que aspira i a lo que és, tot junt. Literalment. Me flipa aquella mescla. Vosaltres sabeu la teoria del fantasma de Marinador? Que hi ha un Mirtel la Llorona. Bueno, és més o menys semblant. Gemma Gemec en català, mi fa molta gràcia. Es veu que hi ha com una teoria de gent que ha anat a Marinador que se sent molt malament sempre que hi va. Que se Collons, com per no sentir-te malament, tu has vist això com és? Sí, m'ho has ensenyat algun cop. I és com super intranquil. I és que diuen que per les nits hi ha un pallasso que et mira mentre dorms. Tipo It. Tipo It. Uau. Diuen. A veure, això és una llegenda, però m'ha fet moltíssima gràcia i això mai s'ha comentat aquí. Dic, bueno, pues és un bon moment. És un bon moment, no. Bueno, és que aquest podcast és per És que, culturalitzar-se. em perdó, però Marinador és una backroom. Sí. A mi m'ha... Sí. És que és molt trist també, perquè és com Orpesa i tal, és un poble de veritat, i després veus com que hi ha una avinguda tal, ella és com que creix Marinador i està com 30.000 hotels gegants i tal. No sé, és molt raro el que és Marinador. Ja, és que... Però no t'encantaria ser-hi? Anar-hi? Jo hi vull anar. A mi em fa cosa. Jo hi vull anar. De fet, la Glòria va anar a Marinador. És veritat, va anar per a fer els visuals del seu teatre. Sí. Perquè feien un teatre en plan criticar la turistificació i de més, i us utilitzaven pantalles verdes i tal, i tots els vídeos estaven gravats per Clar, elles. és que és ideal. És increïble. M'encanta. Però, de fet, va anar quan estava de rebentat. Crec que era... Pot ser. Perquè vaig veure com casquets i tal, en Pot els ser. visuals. Pot ser. Anava a dir que anareu a veure'l, però com ja s'ha acabat, pues no podem... Bueno, stream sempre a Glòria Rivera. Sempre. Ah, sí, Glòria Rivera sí, però el teatre aquest ja no se pot veure, crec. Jo no hi he anat, me sap greu. Ai. Igual fan una altra, no Potser. sé, anar decent. No sé. Anem a reencaminar el tema i passem de Marinador. Estàvem parlant de Dinio, pot ser? Ens estaves dient que havies conegut a Dinio. He fet feina amb en Dinio. Això. I era una persona també molt simpàtica, però un tant sòrdida, primer perquè el seu aspecte físic ja no és el que era. No, està demacradet, Té com un aspecte una mica sí, taleguero i tal, o sigui, com molt tatuat, molt moreno, com de ratllos uva, com mal gestionats. S'estava quedant calvo i alhora s'estava com injectant cabell, però com molt... Però si Dinio sempre ha sigut calvo. Bueno, no, quan va aparèixer en els finals dels 90 tenia cabell. Ai, jo sempre l'he recordat calvo. No, en aquell Però moment no. nosaltres sí que ha sigut calvo sempre. Ah. Clar, jo com a persona un poc més gran, jo li he vist els cabells, Ai. Dinio. Ah. Clar, és que la meva imatge Primicia és bomba. la del deluxe i tal, el calvo, no sé què, sí. Pues era una persona molt sòrdida i de tant en quant parlava de coses sexuals de la seva feina, clar, perquè era rotllo, Clar, no, ayer estuve con no sé quién y la follé sin condón y no sé què, i no me salía el semen, no sé què, era com així. Clar, però jo estava jo disfrutava, jo en palomites total, saps? Clar, fent realitzar les seves fantasies sexuals. Clar, total. I va haver un moment que me'n record que en aquella època va anar Gran Hermano VIP. Oh, sí, vale, sí. I va En coincidir... quin gran menudit va ser? Ai, ara no t'ho sabria dir. Va ser el de Llorena. Podria ser de Llorena. Ai, després parlarem d'ella. És que no, els amants perquè sincerament no sóc gaire fan de Gran Hermano. Però va anar a Gran Hermano VIP i va haver una situació super estranyíssima, que és que en el mateix moment que va anar a Gran Hermano VIP i a despedir-se de nosaltres a Plató, Clar. ell acabava de tenir un bebè. Però la gent li donava l'enhorabona, jo inclòs, per anar a Gran Hermano VIP i no per el bebè. I en aquell moment estava la dona amb el bebè en mà, que per cert treballa amb ell i fa un espectacle eròtic amb ell, amb el bebè en mà i ningú li deia res a la dona. O sigui, era com... Ai, pobret. Bueno, però és perquè vegeu com la misèria televisiva d'aquest univers és tan fort que t'hi acabes adentrant i després dius, què cony he fet? Sí. És el meu somni, això, T'ho dic. A veure, no sé. És mi sueño. Fins a cert punt. Era un poc deshumanitzador, la veritat. Vas conèixer jo la Berrocal? Nayola Berrocal, en persona no l'he conegut, Ai. però feia, com a Cazamariposas, feia una secció que era Yola l'exploradora. Sí, me'n recordo! Pues Yola l'exploradora m'ho donaven sempre a mi per editar-ho, perquè me passava superbé.
I era com... És el vídeo de la universitat, no? Sí, van a estudiar per ser influencer. Per ser influencer. Sí, professora Agata Ruiz de la Prada, o sigui, ¿Qué? Todo mal. Todo mal. Pues, o sigui, no m'anava enviant àudios de gràcies per editar este vídeo. Ai, està mona! Ella moníssima, que la pobra no sabia dir el meu nom perquè és en català, però bueno. Jaume. Sí, jo era en plan, mira, dime Yola si quieres y ya está, yo me voy a girar. Però l'estim moltíssim, la Yola Berrocal, és la nostra Pamela Anderson. Sí. De fet, jo l'altre dia m'estava recordant coses amb el Carlos i vam recordar el paso amoroso de Yola Berrocal. Tots els nòvios que ha tingut Yola Berrocal. O sigui, perquè vam estar parlant... Bueno, és que això et semblarà trash. Amb el Carlos... Parla-ho, dis-ho. Estàvem parlant de que hi havia un programa fa molts anys, que potser saps quina és la Paròdia Nacional, et sona? Sí. Vale, que feia les paròdies aquestes. Pues hi havia una de Yola Berrocal i sus novios. I la vam posar i ha envejecido fatal. Però que estàvem fent com la llista dels nòvios de Yola Berrocal i dèiem... Clar, va començar ella amb el Padre Apeles. Amb el Padre Apeles, Torre Bruno, Lauren Postigo... Joaquín Prat. Joaquín Prat que també. Que se va enrotllar una platja. Després se va liar amb un... Amb qui se va enrotllar? Però jo me'n recordo que Yola Berrocal també es va fer famosa perquè a part de liar-se amb el Padre Apeles no es va liar amb un futbolista o aquesta era Sònia Monroy? La Sònia Monroy ella va dir que s'havia... Amb el Romario, no? La plantilla del Barça. Era del Real Madrid. Crec que era del Barça. No, la del Real Madrid era Núria Bermúdez. Ah, exacte. Núria Bermúdez, que també en Pau Descans, i no sé on està. No ho sé, jo tampoc. Però sí, Yola Berrocal, futbolista, segur, algun haurà caigut, supos. Ells som... Ah, bueno, amb en Romario, Piqué, no? Amb en Piqué varen Com? dir. Què? Sí. Ara m'he recordat. Això ho varen... Que la Shakira i la Sònia Monroy s'han liat amb el Piqué? O sigui, hi va haver un moment, fa relativament poc, que en Javi de Hoyos... Joder, macho. Ahora el Javi de Hoyos. El elefante en la habitación. No va a dir me lastime, però bueno. Jo he de dir que una mica, però... a mi m'ha resolt moltes coses, perquè de vegades me diuen vine demà a la ràdio i vaig a Javi de Hoyos i com que ho parla tot ell és com així sé quins temes puc parlar, saps? Pues en Javi de Hoyos va dir que na Sònia Monroy i na Yola Berrocal, les dues s'havien liat en cert moment amb na Yola Berrocal... Ai, perdó. Amb el Piqué. Amb en Piqué, però abans de na Shakira. Clar, ho entenc. O sigui que això és una cosa... Home, la Sònia Monroy de 2005... Hòstia, era quan era Sex Bomb, Clar, sí. Té sentit. I a mi la Sex Bomb, no irònicament, m'han influenciat tant, les amo. En plan, me dices ven, bam, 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 i luego bum, bum, bum. Bueno, és que ho dius com Mariza Aguirre. Estava fent lectura dramatitzada. A mi m'ha agradat. Però és veritat que Gràcies. és una cançó que està molt bé. La vida era més senzilla. Però tot el disc és increïble, el disc. Jo he de dir que no he escoltat, o sigui, més que aquesta cançó, sincerament. O sigui, Arribat tu al estàs món. molt full a la Sets Bomb. Jo, mira, Si hi estàs ha una sentint, cançó. igual que quan vam dir que no havíem vist les Cheetah Girls i només l'havies vist tu. Això em va fer molt mal. No, Chitagats està molt bé, sobretot ser de Barcelona. Home, jo ho vaig dir que Barcelona es va construir fa 19 anys per les Cheetah Girls, no per... I després Absolutament. Pet va reutilitzar el decorat. Exacte, va aprofitar. Hi ha una cançó que es diu Se llama Dile que he salido, que és supercamp. Ai, este me la vas ensenyar. Bueno, l'estic posant així que la podrem posar allà perquè se sentís bé, però... Bueno. Espera. Sí, igual, estem acostant al micro encara. Ah, és la que vam fer en Tu cara me suena. No, la que van fer tu cara me suena és la de Ben. Sí? Bueno, si llama, dile que he salido, que estoy en la luna o que me quede muda. Barra. Que... Pantoja pelos. És que és perfecta. Uau. Una cosa, està molt bé. No És entens increïble. absolutament res, però he viatjat, que és l'important. La música, la Gràcies. cultura de produir aquestes coses. Gràcies. M'agradaria pensar que na Sònia Monroy estava allà amb un boli a l'Otamara Gorro escrivint una El llibreta. gif aquella de la senyora amb el d'allò en fuego. Exacte. O sigui, me flipa. Però és que la Sònia Monroy, és que jo crec que no hi ha persona més de Lulu que ella. I jo de veritat somio amb ser ella. Perquè la trama d'Amèrica, el seu càsting, d'ella plorant... Com Això és sí ella? que Ai, no sé què, or crazy, com era? És que Crazy or Liar. Crazy or liar. Hello! Come help me. I'm in the room! És que... Quan s'aixeca llavors obre resulta que està a la cocina i se'n va com si res. Per a mi és el zoom del Movie Maker i després sonant el soroll de fons. Xun, xun.
Però la tia al final, de tant en quant, apareix a Twitter que ha fet algun cameo... En Anatomia de Grey. Fa de figurant per allà vestida d'enfermera, no? És que, clar, és com super surrealista. L'anunci de Pepsi, també, aquell que va fer... Que juga a futbol, precisament. Perquè, clar, ella era molt bona... Hi havia com una trama de sé jugar molt a futbol perquè m'he follat amb els de futbolistes. I en aquell anunci ho va poder demostrar. O sigui, està superbé. Jo he de dir que, tio, que la realitat és superavorrida i mediocre i al final, si na Sonia Monroy vol viure una realitat en la que ella mereix una estrella en el Passeig de la Fama de Los Ángeles, m'apareix ideal. Estem parlant d'una senyora que ha sigut convidada als Oscars. Clar, totalment. Estem parlant d'una senyora que va ser convidada als Oscars. I la van fer fora per portar la bandera d'Espanya en la falda. Increïble, increïble. És l'única ocasió en la que he considerat que una bandera d'Espanya no me molesta. Same, same. És que increïble. Està superbé la Sonia Monroy. Però he de dir que crec que m'agrada més Nayola Berrocal. També per una cosa de que... O sigui, el tema de la cirurgia estètica, ella com a que li dona un valor tan interessant i tan artístic. Li dona una profunditat. Clar, és que ella és la seva pròpia obra, és com una Abramovic de la cirurgia estètica. No? In fact, no broma, als 2000 sí que tenia una retirada la Marina Abramovic, la Yola Berrocal, amb el pelito negro i quan encara no estava operada. Bueno, és que la Marina Abramovic, de fet, ara cada vegada també té un cert parescut més heavy. Jo vull recordar un moment icònic de Yola Berrocal, que és el seu últim Sálvame Deluxe, amb les carilles. Y le digo, yo la llevas carillas, no es verdad. Que era perquè... Crec que era perquè les estaven fent ses oficials i se'n va posar unes com temporals i pareixia, t'ho juro, un mamut. O sigui, és que no li entraven a sa boca, era una cosa tan forta. Perfecte. Ella és perfecta. I eres mateix que va dir que parlava italià i només va dir ciao? Crec que sí. Tan Aramis Fuster, joder, yo tengo 3 carreras. Aramis Fuster. Bueno, tu acabes de dir que també ets de Berga, o sigui que ja només per això te puc estimar. Gràcies. A Berga no l'estimen gaire, no ho entenc per què, però jo l'estimaré sempre. Bueno, va tenir com un conflicte, com que no pagava lloguer o una cosa així. Ai! Aviam, és que això no ho vaig explicar al corpo, però això també és veritat. O sigui, el que va passar va ser que de cop jo me'n recordo quan... Jo en quart, tercer de l'ESO, vale? Imagina't. I de cop un dia, anant a donar un vol amb els meus pares, veig una furgoneta de Sálvame i Marta Riesco... Marta Riesco donant voltes per Berga. I dic, què cojones? Bueno, vam ficar Sálvame com el dia següent, però tia, Marta Riesco, periodismo d'investigació, donant voltes per Berga, i és que es veu que l'Aramis havia estat alquilada en un lloc. Ai, em sona això. I havia deixat de pagar el lloguer. I llavors, clar, què va fer? Que la llogatera se'n va anar a Sálvame i ho va denunciar. Sí. I llavors va ser com tota la trama aquesta de que l'Aramis va marxar de Berga, no sé què, ens va tirar un malefici i va caure una pedregada. I bueno, doncs tot això. Clar, la pedregada que et vaig dir ve d'això. Vale. Però el miel és el fet de Marta Riesco anant com a una cocina de l'Aramis Fuster y le diu, ¿qué opina de su prima Aramis? Ella siempre ha sido muy rara. Ella siempre ha sido muy rara y siempre se ha querido a sí misma mucho. Pues lo que s'ha de fer, amor. Home, és que és perfecta. A mi m'apareix un travesti increïble. Ella és molt travesti. De fet, ho comentàvem. També ella és molt travesti. Però és que no hi ha res... Ho va dir molt bé la Llum. No hi ha res més travesti que ser super cis. En el sentit de... Això igual no ho hauria de dir jo i ho hauria de dir ella, però bueno, l'estic citant. En plan, agafar com tot el que s'espera del teu gènere i com potenciar-ho a tope. No hi ha cosa més travesti que això. Perfecte. Ja, com ser com tots els clichés del gènere, del teu gènere, diguem, o sigui, per exemple, una Paris Hilton, una cosa així com... Sí, una Yola Berrocal. Una Yola Berrocal, una Yola Berrocal, exacte. O sigui, és com una hiperdona. Exacte. Jo, per exemple, en plan, el veure-la embotida anant a la Patum, amb el mocador i tot, però embotida amb la pelucota, m'ha fet gay. És que ella és increïble i me fascina moltíssim també perquè seguim com aquesta cultura i aquesta línia editorial seva de no aniré Sálvame de tarde, de cop. De tarde. De tarde. També va dir en cert moment que no aniria mai a Catalunya, no tornaria a posar peu a terres catalanes, a menys que tanquessin en Puigdemont, cosa que tots sabem que això no ha passat fins ara, i tot i així va tornar perquè a Cazamariposas mateix, que se feia a Barcelona, va venir. O sigui, a Cazamariposas i també van a 8TV, que va estar en el d'esto aquell com una temporada... No? Sí. És vera que va estar en el circ. Sí. Intentarem... Amb aquest que li va llançar una maledicció a Putin... Bueno, en fi. És que està molt bé dient que té una relació amb Obama. I què le decías a Obama? Go. S'ha de ser molt
no sé, s'ha de ser molt bon personatge com per a que la teua trama de Gran Hermano siga simplement la teua relació amb Obama. I això siga el que te mantinga en la casa com mes i mig. Perdona, però per mi va ser quan només va entrar amb un vestit vermell, va fer així i se li va veure I se va veure tot el cony. Increïble, increïble. Jo estava límit. Damunt, ella portava dient durant tot el rato, no sé què, no porte bragues, mai porte bragues, és que jo estava recalcant moltíssim. Sí. És que, a més, realment, que el Gran Hermano sí que el vaig mirar, a pesar que no m'agradi molt per ella, perquè sóc molt fan, és que aquell càsting era molt fort. Va durar molt poc, ella, realment. Però va durar més que Noriana. Perquè ella va voler marxar, perquè llavors va voler tornar a entrar a la casa per veure com la gent l'estimava. I llavors la gent no la va... En plan, Telecinco no la va voler tornar a ficar a la casa. I llavors es va quedar com... Bueno. Va fer un poc idiota, perquè jo crec que hagués pogut guanyar. Sí, jo també ho penso. Perquè al principi era com tots els tuits, així com trending topic, era Aramis Fuster, que això sempre és una cosa positiva en aquest programa, esclar, evidentment. I és que llavors també va passar que va ser quan va haver la trama aquella de he salido porque me encontraba mal y le dio la Sofía a su escun. Te lo estás inventando y dice he traído el certificado médico. Es veurem ses ulleres enganxades amb celo. És que això estava molt bé. És que jo l'estimo moltíssim. Ella és tot per mi. En plan... Jo també volia comentar que hem passat de la Sex Bomb, però no hem comentat a Malena Gracia. Que Malena Gracia, recordem que el seu últim deluxe va ser ella dient s'ha mort Arévalo. Ui, se trava Arévalo va ser com estranya, no? Sí, jo no ho vaig arribar a entendre, però en plan, no sé... saps qui és Arévalo, no? Sí, però van estar liats. Van estar liats quan Arévalo ja era mayor, que estava pochito, eh? Que sí. Però estava conscient, vull dir, no era senil. Ella estava conscient, no sí. No, jo sé que Arévalo, en plan, jo crec que... Era el de los chistes de maricones. No és un conscient que mai hagis arribat a estar senil. Vale, ho entenc. No, o sigui, va morir, jo la darrera vegada que el vaig veure parlava normal, o sigui, diguem, tenia com una parla estàndard, vaja. Sí, y bueno, pues eso. Y bueno, el que estàvem parlant abans de començar, la trama i el bif que va tenir amb Chanel Terrero. Uau! Està molt bé. Explica-ho tu, Carlos, això. Per què? Perquè sóc el hater de la Chanel? Exacte. No hi ha hater de la Chanel? Sap greu, sí. Bueno, no hi ha persona més fan de Chanel Terrero indirectament que jo. Bueno, indirectament sí, jo m'entere de tot i ho comente tot. Clar, des del teu odi més extrem acaba sent el millor consumidor. Bueno, és que ja se sap que un hater al final és això, no? Sí, no, a veure, jo crec que realment ara mateix estic en el punt en què podríem convidar a la Chanel. Chanel diria que no, però per la meva part sí. Tindríem el tercer grado, enemigos íntimos, Aida Nízar, seria jo amb la Chanel, jo crec que sí. Però a veure, bàsicament com va ser això? Bueno, pues que deien a Socialité va ser que la Malena Gracia s'havia queixat de que el videoclip de Slow-Mo era una còpia de Loca de Malena Gracia, no? Que li van dir... Que això, per cert, per als eurofans, perdó, se va vivir molt divertit, perquè va fer-se la roda de premsa de presentació del videoclip, perquè en aquella època, com érem tan estimats, Radio Televisió Espanyola, no sé què, havíem fet el venidor, fer superbé i tal, com feien rodes de premsa fins per a cagar, no? I van fer com, anem a presentar el videoclip, no sé què, un mes d'antelació per a presentar-lo. Va arribar el moment, tota la premsa allà, i plan, aquell videoclip terrible, perquè pareixia fet de 2006, per això Malena Gracia deia que li havia copiat, que era literalment el panell de llums, bueno, ho hem comentat abans, i el vestit allí, era un body o era un vestit? Era un body. Jo que era un body, no per poder ballar, o no? Era un body. Sí, era un body, sí, era un body de veritat. O sigui, la Manel d'un vestit com vermell, curt, com de brilli-brilli, però la Chanel d'un vestit com un mono negre. Realment, l'únic parescut és que té com un fondo negre i xirivites de... I uns gais ballant. I també el rotllo... Aigua, pot ser, també, com el rotllo aigua, efecte també, mojada, sí. I el fet de que pareix que l'hagin gravat amb una mitja de mitges a la lente. Sí, tal qual, super desenfocat i super envellit, que entenc que era l'estètica que volien tindre, però era terrible. Clar, tota la premsa així tiesa. En plan, intentant dorar-li la píldora perquè sabien que aquí se vendien acreditacions, en plan, sí, està molt bé l'estil, no sé què, i tot el món criticant-lo per darrere. I de cop apareix Malena Gracia. I li diu, i vaig a citar-la. Dice, loquita, claro, ¿ves? Ya ha dicho la palabra. Y digo, no hay imitaciones. Claro, imitaciones porque me imitas. Es que com vas a ser tan perfecta. Quan va fer la versió de Loca durant el Covid, i era Loca perquè s'acaba el coronavirus. Com? Sí, té una versió ella... Això no ho sabia. No ho sabia. No. Jo vaig estar tot el confinament, en plan, la nostra amiga Lorena pot donar fe, que cada poc temps ens passàvem el vídeo i era ella, Loca, porque se acabe el coronavirus. Tan. Wow, es increíble. Bueno, he de dir que de les tres que hem nombrat ara, o sigui, Sonia Monroy, Malena i Yola, no sé si vos passa, però
O sigui, en el seu moment m'agradaven moltíssim perquè, a més, aquest fenomen com de cultura pneumàtica m'apunta. Cultura pneumàtica. I les luces Fifth Harmony. Donant-li amb el pico a la roda del camió. Exacte. Però el camió no, el tractor. Sí. Lo que sigui, si no ho saben encendre. Exacte. És igual. Però com que amb els anys, les tres m'agraden encara més per aquesta cosa d'elles viure com que encara tenen 20 anys i que nosaltres mos creiem que tenen 20 anys però ja en tenen 50, però m'apareix com quasi punk, com la seva existència, contracultural total, que vagin de sexis a unes edats en què ja no havien d'existir pràcticament, no? És com una cosa que de tant en tant no saps com ho fan, però aconsegueixen reinventar-se per a veu malament i et tornen a aparèixer i tu dius joder, Sonia Monroy, ets perfecta. És com ara que es rumoreja que anirà a Supervivientes un altre cop Sonia Monroy, dius sí, és perfecta, me da igual, jo m'ho estaré menjant per tu. Home, les tres són molt bones a realities, o sigui, i al final la gent se pot enriure d'elles, igual que també se'n riuen de la Letizia Sabater o així. Ai, Letizia Sabater. Però m'apareixen autèntiques supervivents, perquè al final les dones dels anys 90 televisivament, moltes ja han mort una vegada han passat els 40, però això m'apareix com superguai que elles existeixin, i mira, si són un circ, bienvenido sea, sincerament. És com, per exemple, el vídeo aquell, no sé, us en recordeu el reality aquest mierda que va fer Telecinco després de la pandèmia, que ajuntaven famosos random, els quedaven com en una casa a conviure? La Casa Fuerte. Sola, no? No, la Casa Fuerte. Però que era de més com... La Casa Fuerte, vale, no. Sí. Però la Casa Fuerte... Sí, la Casa Fuerte va durar un any o dos. Que van ajuntar a Yola Berrocal i a Letizia Sabater, i me'n recordo que enmig d'una discussió va la Yola Berrocal i es treu les tetes i diu la Letizia Sabater un aplauso, coño, aquí mi pareja. I la Yola Berrocal allà con les tetes a l'aire, no sé què. Allà ja se va saber que havien de guanyar. Sí. I de fet van guanyar. Van guanyar elles. Elles van fer molt bé l'storytelling perquè elles venien amb la trama Enfadades, de que venien estaven enfadades per no sé quina moguda. No sé si era per... És que no sé... Per algun rotllo d'algun tio me sona. Sí, eren com les Azúcar Moreno però en trash. Sí, o sigui, era com... Clar, és que ningú guionista podria escriure una història tan ben feta, no? Literal, era com és a les molt 2 o 3 fort. setmanes van dir anem a fer tregua, no sé què, perquè hem de guanyar este reality. I després com que van desenvolupar aquesta amistat i va arribar el moment de un aplauso, coño, aquí mi pareja. I ja d'allà va ser com el clímax de tota aquesta història. I bueno, elles en les proves, en les millors. És perfectes. La Yola Berrocal. Recordeu tant aquest concurs, o sigui, sou uns consumidors de tele molt... Bueno, que a l'any següent es va presentar la Sonia Monroy amb el seu nòvio Iogurine, no sé si se'n recordeu, que havien tingut feia poc la movida en el Sálvame Deluxe, que li havien posat totes les novies de Sonia Monroy i ja havia pegado la espantada fotent l'hòstia a la mierda, pa! Ella passa de vestir-se com una bandera i dir aquesta frase, ella és així. És perfecta. I de cop la van eliminar i es va posar a plorar perquè ella es pensava que anava a guanyar i va guanyar la Maite i la Sofia. A veure... Que la Maite casi s'ofega a la piscina, no sé si us en recordeu. Que se va girar el flotador i van dir, paramos la prueba, intentava ayudarla. I van anar 3 o 4 perquè no podien perquè el flotador era enorme. Sí. És que estava, de tan malament que estava aquell concurs, era de lo millor que he vist mai. De fet, és com que els va treure del pou de les audiències durant molt de temps perquè com que van cremar, no sé, quin reality era, no sé si era Supervivientes. No, Gran Hermano, perquè tenia esa polèmica de sa violació. Va ser aquella època, vale. Sí. Sí, per mi aquest reality va ser el Acorralados del nostre moment. Tal cual. La granja, Madre Nizar siendo placada por Bárbara Rey en el barro, Bárbara Rey feliz una llave en el cuello a Madre Nizar. Wow. Ja no cau, no? Increïble. Vaig a pujar-te l'aposta, no és l'Acorralados. És Campamento de Verano. No, és Acorralados, el que dic jo. És nuestro Campamento de Verano. Que Campamento de Verano també va durar una edició. Va durar una edició perquè era la crisi i no tenien pasta per anar a... Carmel Marchante en Campamento de Verano. Que no va ser que estava rastreta i la van enviar a un hospital. És veritat. Que no li sortia sa merda, era increïble. I na Lucía Echevarría, que va acabar d'embogir del tot allà. És que aquell programa també va ser molt surrealista. Jo crec que aquell programa la va tornar terfa, literal. Perquè és que des de ja, jo entenc perfectament en part amb el bullying que li feien, que li petara un algo a dins del cap. Ja, no, és que molt heavy. Na Lucía Echevarría de dir que podria ser un personatge molt interessant si no fos TERF. Totalment. El seu bagaje interior és una cosa. No, per a mi va ser la trama quan van intentar pusejar l'agenda de que havia d'entrar allà María Jesús i su acordeón. Com a doble personatge, no? Sí, m'encanta que su acordeón sempre és com un personatge més. Sí. És com, per exemple, quan entren als realities Los Chunguitos o las de Azúcar Moreno, que són dos però a la vez són uno. Sí, pues exacte. Rollo, si nominen a una, nominen a les dues. Exacte. Seria molt graciós que guanyara l'acordeó sense la María Jesús. T'imagines? Me fliparia. Que de fet me vaig enterar
que tu te'n recordes que ens va pareixer molt curiós en la prèvia d'Eurovisió d'estany que no parlarem de Nebulosa? Sí. No van anar a cantar en directe a Benidorm, que tenien agendat, i adivina qui les va substituir. María Jesús Cordero. Efectivament. La amo. Estava supercutre, perquè era una foto d'ella, una captura d'Instagram, i amb una foto i amb un text del Pain allà, María Jesús i su acordeón. Perfecte. Bueno, i això mereix tot. A més, és símbol de la ciutat, Sí, realment. sí. Clar, molt bé. Llavors volia parlar d'una persona que aquí no s'ha parlat encara, i és Miss Yolanda, Miss La Peloponi. Jo la amo. Jo, si serà tot el faig del món. Sí, políticament és complicada, però això s'ha de separar obra d'artista, jo crec. Sí. Si se pot fer amb Picasso, se pot fer amb La Peloponi. Absolutament. De fet, és molt menys complicada que amb Picasso. Exacte. Jo vull parlar de l'obra mestra que és Sentir. És una obra mestra. És increïble. Jo hi va un moment que me vaig com agobiar perquè era com una època en què jo sortia molt de festa. I te la posaven moltíssim. I clar, tot el rato sonava. I era com aquell moment en què jo començava a sortir a Arena, perquè allò seria 2012-13. Jo acabava d'arribar a Barcelona, llavors era un poc rotllo La Peloponi. Era aquella època com que Trabaje Rita i tot això. Vale. Wow. I hi havia com a tot un star system que La Peloponi era com una reina en aquell moment. Sí. I Sentir la vaig agotar. Era com la camisa negra, però d'esguerres. Bueno, nuestra fiebre. Total. A mi el monòleg del principi de hola, Olaya, no sé qué, que ya te han dicho no sé qué del bolo de anoche. ¿Qué bolo de anoche? Pero es que tú no lo entiendes, Cari, es que yo necesito bailar. Està molt bé o sigui, és que és l'Anna del Rei. Sí. Aquest fenomen com que els videoclips comencin en un moment com semipoètic o de cop un teatrillo me fascina. Increíble. Però per mi res superarà mai el moment. Es que he vuelto de viaje y mira cómo me ha dejado la cocina. Allò va ser molt fort. Allò, és que el seu Instagram és tan important realment a nivell cultural. Increïble. I la seva manera de desenvolupar-se d'una forma sense filtres absolutament clar. Després te surt rana perquè al final acaba dient coses polítiques que no són del tot interessants. Però és que té dies increïbles quan va tenir un accident a Los Angeles amb un cotxe. Què? Sí, va anar una temporada a Los Angeles i no sé què va passar, que va tenir un accident en cotxe i ho va retransmetre en directe i va ser espectacular. Same vibes a quan la Nicki Minaj la van tancar en directe en Amsterdam. Sí, com per tenir porros a Saragossa, no? Sí. Pues era molta aquesta energia. Sí, és així. A mi la Peloponi m'ha pareix com super fascinant alhora que terrible, clar. Què és el que més t'agrada de la Peloponi? A mi la Peloponi, jo crec que a mi m'agrada molt el... A part de l'story del vecino, del vecino que ara abans ho parlàvem, m'agrada molt l'story que va fer fa poc de Estamos en la tumba de Salvador Puig y Antic, transición. Ella en tetas. Ya he pagado la hipoteca, chico. Y en la música es tecno a tope, Ravera de fons. Ya he pagado la hipoteca. Lo travesti que és ella i a la manera l'homòfoba que és ella, jo només puc estimar-la. A mi també m'agrada molt com un fenomen que té com un poc vibra de sitcom, en què per temporades canvien els personatges perquè sempre té com els seus gais recurrents l'altre dia ho va dir en plan ella, es que chicos, vosotros no lo entendéis, pero vosotros me queréis mucho, sea hippie, sea techno, sea K-popper, vosotros siempre estáis ahí, no sé qué, es perfecta. Y después de l'altre vídeo de yo no dije que yo sea una diva gay, yo dije que yo quiero al público gay, que no es lo mismo, yo no soy ni un colectivo ni no sé qué, que és com esta dualitat. És que increïble. Clar, és com que mos odia, però en el fons som l'únic públic que podria arribar a tenir. Llavors és com que ella mateixa discuteix amb el seu propi públic, és tot estranyíssim. A mi m'encanta, però a mi l'inici de la decadència de la Peloponi sempre serà, però que també a la vegada és com su pico. Bueno, chicos, he salido a andar, me han multado ya por Montjuïc, como ya me han multado, ya puedo ir, ya me he saltado la cuarentena. Multada por hacer deporte. És que això va ser molt guai. Increíble. És que mi todo. Bueno, no hem parlat de Turquia. Bueno. Hoy es martes aquí en Turquía. Para vosaltres serà viernes aquí en Turquia. Sí, se penja a l'hora que toca. Explica, Carlos, com vam viure nosaltres aquesta trama. Nosaltres, jo de fet, me vaig enterar de la trama de que la Peloponi s'havia anat a operar a Turquia perquè vosaltres m'ho vau dir en l'autobús quan anàvem de camí al Benidorm Fest. Perquè va ser l'any del Benidorm Fest de la Blanca Paloma, pot ser? O el de Nebulosa? El de Nebulosa. El de Nebulosa. Per ara és un marco narratiu molt homosexual. Molt homosexual. I només va cap amunt. Què passa? Anàvem passant els dies
La Peloponina ha penjat stories. La Peloponina ha penjat stories. Ui, que raro que n'ha penjat stories. Que si I no jo sap de la dic, Peloponi. s'ha operat a Turquia i segur que està en coma inducido. Vaig dir això com a meitat de setmana. Veritat, això va ser abans de la segona semi. Sí. Que me'n recorde jo, que van tindre moguda Sí. amb això. Bueno, no cal explicar-ho. Bueno, Digues. una mica ara més poster, t'he de dir, no? Sí. Hombre, A veure, es veia venir també, no? Sí. Perquè recordem que ella es volia treure no sé quina pell, es volia pujar els ulls en plan Sí, que ho va dir asiàtica... tot el pack que s'havia en fi, fet. es va posar, no es va posar tetes, es va fer rinoplàstia. Sí, crec que s'ha de fer com unes 6 operacions a sa cara, quan crec que a nivell mèdic te diuen que te'n facis unes 3 màxim facialment, perquè com que tot se t'infla, te pot provocar el que li va provocar, que és que no podia respirar de les Exacte. inflors que tenia. bueno, de fet, arribem l'últim dia a l'alça. Vam agafar el mateix alça? Sí, Sí. I de sobte ho va dir la Lorena. Sí. En plan, ha penjat stories, ha penjat stories, ha penjat stories. Tot el món tieso i ens trobem lo de hoy es lunes, aquí en Turquia, després de tota la moguda de Benidorm Fest, no sé què, guanyant nebulosa, tal, i de sobte ens tots trobem flipant amb la Peloponi dient que li ha passat, però és que va ser una trama increïble, increïble. La foto d'ella menjant-se un Big Mac amb la cara operada. Ai, sí, i després no té com una foto que l'he vist molt a Twitter, però jo, o sigui, com... La del gato. Com un gat a un parc. Perquè es veu Sí, a que un parc. un gat estava ella en Turquia mentre s'estava recuperant i es va posar... Hi ha molts gats. Sí, i es va apropar un gat i es va posar amb ella... Bueno, clar, és que seria lo darrer que faríem. O sigui, amb aquella cara a punt o sigui, d'infectar-se de qualsevol cosa, tocar un gat que he trobat en el carrer, no? No sé, pregunto. Per mi és la dualitat d'ella dient esto me pasa por puta. no por puta por materialista, no sé qué, nunca lo volveré a ser. Ella uns mesos més tarde. Mirad, chicos, que me he comprado, no sé qué. És perfecta. Que a tot això, no vull ser dolent, però, o sigui, va estar a punt de palmar-la i està ara mateix, quan ja se li ha desinflat tot, està exactament igual. No volia dir jo, però és una conversa que hem tingut moltes vegades, en plan, dèiem, què s'ha fet? És que ni el Catay, en plan, No. Catay aquest que se volia fer, és que ni això, que és O sigui que millor que s'hagi recuperat, No sé com però va, però jo és que la veig exactament igual. vaig a I la mirar-ho. Rino, que estava terrible, perquè estava com supervenada, tal. És que res, Va ser ni... increïble. Se va limar la mandíbula, pot Crec ser, que sí. d'ella? Sí, crec que sí. Però... Sap greu, segurament ens escolta perquè s'autobusca, però podria haver quedat molt diferent. Diguis el que diguis s'enfadarà, o sigui, Ja. que tampoc passa res. És que està igual, és que Sí, està jo la veig igual. exactament igual. Exacte. Igual la Rino una mica, però ja. És perfecta, no, ningú em farà odiar-la mai. Increïble. No, Però o pot sigui, ser t'ha que després respectat. haguera anat a l'hora son soles o alguna cosa així. És que Va em anar, sembla va anar a fiesta. A fiesta, Va vale. anar a siesta a... M'agrada molt lo de sí. Això ho va dir Alba Carrillo. És la millor. És perfecta. És la millor, és la Sí, millor. sí, total. Ella acaba un programa amb Y la saca fábrica un de la papel en tele y trae blanco. un papelito en blanco y dice, es mi momento. Ana Rosa, mírame. Villareja, li diu. Ai. Lo de Villareja és increïble. Increïble, increïble. Va ser quan va anar a fiesta, o sigui, tornant a la Peloponi, va ser quan va anar a fiesta, va gravar una I actuació... no la van emetre No la mai. van emetre i se va cabrejar. Volia dir això, volia dir això. Ah, sí, vale, sí. vale. I ella anava fent un storytelling durant aquell estiu... Podríem ser nosaltres, A Bolnos en el loft, exacte. Desitgem que vos vagi un poc millor perquè Espera. aquella actuació no se va emetre mai. Ja. No, però és veritat que aquella història va estar molt bé. A més, és com, tia, és que la pobra, bueno, no sé, és tan tot bé que al final, per un dia que te truquen des de la tele, perquè últimament no te truca ningú ja, i tu, o sigui, com sent tan corporativa i criticant el programa que t'ha telefon... Bueno, no sé, És ella és perfecta. així. Ella no le rinde a nadie. Perquè, clar, com ella està vivint a Portugal, va treballar en el lloc aquest de balls de... Sí, això, mira, ara com m'ho dius, de què fa feina ara, no ho sé. Ella fa balls de pole dance a Portugal. I viu d'això. Sí. Vale, perquè tenia com una compte com de sugar daddies o algo així, no? Què? Això va sortir a Twitter i ella va dir que sí, com de fet hi va haver una època que també usava aquest storytelling com de tios, una mica tirant a marràs però més light. Sí, Ai, sí, Trianita, sí, uau. Com ella comptant bitllets a un llit i coses així. Què? Vale, això no em sona. A mi sí que em sona, potser ho ha dit la Lorena alguna vegada, de que està amb tios, no sé què, i amb això... No. Algú li va trobar a una pàgina com de Sí, això sí. Sí. d'escorts, o no sé si era exactament escort, o jo que sí. Bueno, sí. O de Sugar Girl, com se diu això? de Sugar Babies. Sí. Sugar Babies, gràcies. Algo així, com una pàgina així com mig de luxe de Barcelona, i de tant en quant venia gent estrangera i ella oferia els seus serveis. Estic loca. Ara mateix, però només de ball o d'algú més?
No, com de companyia, perquè ella com que se gravava en pla com... En plan Aramis Fuster. Sí, i ella era com ella amb tios anant a dinar i diu, oi, chicos, estoy aquí, no sé què, que devia ser un tag de tela, però bueno. I com que no pagava. Uau, m'acabes de deixar superboig. Sí, increïble. Està molt bé aquesta trama, també. Però bueno, veig que ara ha evolucionat a Portugal. De fet, va treure una cançó fa poc. De fados. No, què? De fados, no? Com si la música tradicional de Portugal. Estudiantina portuguesa, exacte. No, va treure una cançó que es diu La Fiesta, que de fet ens la van posar a Corpo. I hi ha gent que ha sortit a dir que és una IA, que és una cançó feta mia. Literalment, la instrumental és instrumental. Bueno, després te la posarem. Bueno, que a mi em sap greu. Jo vull que torne a parlar amb el seu productor perquè feia una feina bastant decent. Qui era el seu productor? No ho sé, però en plan sonava tot bastant guai dins de lo que cap. I li donava tramas com la del puente a Olivia Adamo, que me ha secuestrado la canción y no me ha dado tiempo a presentarla al Benidorm Fest. Ai, és vera, aquesta trama, guau, és increïble. Lo del puente a Olivia Adamo, és que increïble. És que té moltes trames, aquesta senyora. Realment, o sigui, se podria escriure tant de llibres sobre la seva pròpia vida. I de fet, vaig veure que fa poc van fer una història amb la Rebeca de Reconciliades. Sí, és cert, de fet per Sants. Sí, pot ser, sí, o un parc de Sants que no... Sí. Jo juraria que era plaça de Sants. Sí, a mi també em sona. Sí, molt fort. Bueno, és que clar, el seu xeit va ser com fort. No sé si l'hem comentat ara. No, l'hem comentat fora. Ah, vale, bueno, això, Rebecca Pous, que sou fans de Rebecca Pous. Bueno, nosaltres, o sigui, sabem qui és, efectivament, i la vam veure, vam anar a un Locobongo. Ah, sí, vale, ja sé. Perquè vam anar a veure, i vam veure Sonia i Selena. Sonia i Selena... Ah, espera, això és un Locobongo que va fer... Al Palau Sant Jordi. Sí. Tu també hi eres? Sí. La Rebeca va fer la versió de la bola de drac. Ah, sí, això no vaig entendre res, però vaig decidir però és que el Locobongo i tots aquests espais és com deixat anar, perquè és que no va ser... serà un espai liminal de X hores. Sí, és un poc lobotomia. Sí, vas allà a ser feliç amb com... jo què sé, sí. Pues nosaltres estàvem una grada allà flipant, en plan, què està passant? Però ens ho vam gozar molt, pues això. I, bueno, que estàvem comentant... Ah, la movida amb la Rebeca, sí. Pues eso, y es que em van recordar sempre el vídeo de ellas dos, una cortina en medio, i de cop diu, venga, 3, 2, 1, i diu, li treu la cortina i diu, la Rebeca, que m'has dado una hòstia, no sé què, i li diu ella, la pelo pone, por el poder del amor, te voy a, no sé què, ataca a Prosti, i le saca el gato, vestida de... Ai, no em sortirà, de Sailor Moon. Va, clar, era molt fan de Sailor Moon. És que... Increïble. Bueno, no oblidem el meme d'ella en la mani independentista, en la Sexta, que estan tots els indepes allà, i ella amb la perruca verda així. És com tots amb les estelades, no sé què, feia una calor de collons, llavors tots mirant ella, i ella vestida com mig de Sailor Moon, supermorada, me sona a mi, i la perruca verda, fosforito, rotllo... Era perfecta. No, la perruca se veia bona, però el color era color chino. Bueno, la perruca de sentir, crec que és. No. En plan de la caràtula. Ah, sí. Increïble. Increïble. El mig és molt graciós. De fet, no era ni ella perquè no havia anat ella de visita a la tele i tal. Era el 24 hores de la Sexta. Sí, amb una... Sí, un poc tipus una Samantha Hudson pillada en la fruteria. Sí. Allò va ser... No, és un poc Han subido mucho las frutas y las verduras. Que era quan Samantha Hudson deixava de ser trash. Començava a reencaminar-se cap a ser ja una persona més mainstream. La Samantha Hudson de 2019 donant piruetes per tot arreu. Increïble. Però si Samantha Hudson d'ara vos interessa o no? Sí, a mi em sembla un personatge molt guai perquè... I molt necessari, com que segueix sent, té una visió trash que per la gent del col·lectiu ja no ho és, però per la gent de fora sí que ho és, però és com que la gent sempre se la pren com molt a la babalana en el sentit de ya verás esta que me va a venir aquí me va a decir 4 mamarrachadas y le voy a poder hacer un zasca i de cop et diu según la teoria marxista no sé què i llavors pues l'altre com poc a poc es va quedant tieso. És increïble. Ella té molt bon discurs i es nota molt. Sí, i que ella és molt llegida i que li interessa realment en plan, el que diu, no? Que no és com un deixa buit, la trobo molt necessària. Ja, té com una capacitat d'oratòria superguai. Increïble. I és una tia superintel·lectual, però alhora és interessant que no perdi mai com la capacitat de ser una mamarratxa. Exacte, sí. Això en part també ho parlàvem amb la Llum en l'episodi Segrestat, que dèiem això, en plan, pots dir 4 paraules de la Maria Barrier? De la Maria Barrier i tal, i fer-te així la més llegida i tal, i després com després de la cultura atrás, pues no. I ella ho fa molt bé, a mesurar això de ser discursiva, també anar a lo empíric, no sé com dir, en plan, baixar les coses a terra, i alhora també ser molt traç quan li toca,
I no sé, jo crec que és com una personatge molt necessària. I també ara que és el que diem, està més mainstream i tal, i té més espais. No sé, a mi m'agrada molt. Bueno, és que al final o sigui, no li vull donar com a ningú tipus de responsabilitat ni res, però al final el ser una persona tan desmarges, però alhora combinar-se tan bé, o sigui, és tan mainstream, o sigui, ha aparegut a quasi tots els mitjans de comunicació possibles ja, i al final és interessant perquè no deixa de ser un altaveu de moltíssima altra gent que potser no té l'oportunitat d'estar allà. Exacte. Saps? No sé, m'apareix superxuli. Jo ara m'acabo de recordar d'un moment super trash de Samantha Hudson, que és quan la van invitar a Sálvame, i l'últim plano de Sálvame era ella somrient, quan encara tenia les dents malament, i de cop apareix una publicitat de Cookie Dent. Y va a estar ella dient, no me ha pagado Cookie Dent por esto, pero muchas gracias, no sé què. Cara de brackets, no? Sí, ara s'ha posat brackets. Àngel sin alas. No la jutjarem perquè, almenys jo, perquè és com cadascú... O sigui, a mi m'agradaven molt les seves dents per com eren tan disruptives, però pens, bueno, mira, cadascú cau en els cànons, cada caure, jo també hi caic, no, que l'he d'anar a jutjar jo me n'he d'apostar. No, i també a la mandíbula fa molt de mal, eh? Sí. O sigui, dur brackets, jo mai n'he dut. No, al revés, jo n'he dut, així, a la meitat fins a ser pull. Ah, sí? Sí, de vegades. No perquè sé si és el cas, la mordida però... crec que al tenir les dents malament pues, pica i clar, és duro. Home, ella les tenia molt cubistes, sí. O sigui, cubistes. Com a feminisme. Sí, total, vull dir que si això passa, en el seu cas devia passar molt. No, sí, per això ho dic. Després d'estos bons s'ha borrat 50 tot. minuts, que segurament haureu vist una imatge en fixe, o si he tingut gràcia, dels igual hauré posat personatges. fotos random, no sé, segurament serà una imatge fixa i ja està. Superguai. Bueno, ja ho haureu vist. Hem decidit ja que hem tornat a fer funcionar el mòbil, així que continuem, no sé ni de què estàvem parlant abans. Crec que estàvem parlant de que jo volia parlar de Llurena. No, estàvem parlant de Samantha Hudson. Probablement parlàvem de Samantha Hudson, sempre està bé parlar de Samantha Hudson. Sempre. Però no sé en quin punt estàvem de ser conversa, però Estàvem parlant... que estàvem d'acord en que està molt bé la seva existència. Sí, jo crec que hem quedat una miqueta així. I bueno, pues... Una cosa, tan de PP això, lo de discutir l'existència de la gent trans. Oh, no. Saps què ens ha passat? Cert. Mira, Saps què ens ha passat? No. Ha estat no, Això no ha sigut una referència perquè abans, en plan, ens estàvem veient un debat. Ai, és que li vaig explicar, en plan, ens ha sortit a TikTok. Tu saps que ara està posat de moda que els gimbros facin debates, no? Podcast de debates. Com per exemple, el tio aquest de la polleria. Tota la gent vol un mos de... Els de la polleria no sé qui és. Bueno, després te l'ensenyaré. Bueno, hi ha un senyor que és superfatxa, ¿vale? Que és el que va crear la polleria. El dels gofres en forma de polla. Ah, sí, maricón, sí, vale, sí, jo sé què és. Vale. Terrible. Pues aquest bueno, és que allò és l'infern. No, sí. No, vale. Però el major plot twist és això, és que és un tio que quasi afiliat a Vox. Bueno, o passat Vox. Bueno, és que només pot crear aquell local algú de Vox. Desgraciadament tots ens hem menjat un gofre allà. No, jo no. Ah, pues quina Jo diria sort. que jo tampoc. Joder, macho. Era jove, era jove, era inexperta, feia primera carrera. I em van dir els meus amics de llavors. Anem a menjar-nos... No vaig a parlar. Anem a menjar-nos un gofre polla. I jo, vale, va, vinga. Un pollofre. Pollofre. Pollofre, sí senyor. Bueno, el cas... Duro. Que de fet va ser premi d'una setmana de Drag Race. És veritat. Una tarta de pollofres, no era ni en plan subministre anual. Bueno, el cas que... Una única tarta. Una tarta com 20 o 25 pollofres. Segur així, que era per la broma... Com les tartes de... Els pastissos estos de panyals. Segur que era una referència a la broma de què prefieres sentarte, en una polla o en una tarta. Seguro. Bueno, preferes que eutanàsia que aquell pastís. Exacte. Pues estàvem veient un debat d'aquests perquè sortia... Saps qui és la Mia Skylar? No. Bueno, pues és una noia trans que normalment es presta a aquests tipus de debates a tancar-li la boca als fatxes, no? I estava més o menys Sí, un però poc que és un així. personatge una miqueta Perquè és conflictius. una personalitat d'internet o una Sí, cosa Sí, així. d'internet. pues estava fent un debat amb una dona que bàsicament era obertament transfoba, perquè la tia aquesta ho és, i bueno, bàsicament estan veient com li estava tancant la boca la Mia a la fatxa. I bàsicament estan veient això, ens estan pujant per les parets de dir com estàs dient aquestes coses, la otra, saps? I bueno, pues això. I m'han donat una miqueta aquestes vibres, lo de parlar sobre si mereix l'existència o no. Sí, perdona, ho he estat fatal. No patis, sincerament. que No passa no De passa tot res. n'hem d'aprendre. Coses més problemàtiques hem dit nosaltres, sense censurar. I el que no surti d'aquí també. Sí, Oh, that's not. sí, és així. Bueno, i llavors, ja per tancar, Nothing wrong. jo volia parlar de mi icono, mi madre drag, que és Tamara Amber Llurena,
molt a favor. El icono d'una generació, ella ho és tot. Ese mig bob que em portava mig cara d'ado, con esa laca, els temazos que ha donat, jo és que me l'estimo moltíssim, ningú em farà odiar-la mai. És que jo crec que és impossible odiar-la. És que, a més, la seva carrera musical m'apareix impecable. Zero pas, en plan zero skips, en plan tot perfecte. En carnaval, la máscara, los trajes, disfraces, que el ritmo no pare. A part que ella, era en aquell moment que estava a Gran Hermano i no Sí, sabia senyor. ser lletra. Sí. Era com que ella estava una mica perdudeta i pensava, pues clar, és que s'ha de ser així. Clar. Però és que no ho entens, això va ser... Jo sé que això va ser fruit d'un freestyle que va fer en l'estudi. Saps, com la Villana Antillano en les Bizarrap Sessions. Eminem. Exacte. Y Ese así, es nuestro Eminem. tírame la base. Y así, las máscaras, los disfraces, que el ritmo no pare... Y ya el drop. beat drop, bueno, sí. És que poc sem... M'encanta, dadaisme pur, no? Exacte. Ai, total. En plan, poc sem parlat que les bases de Tamara estan molt bé. En plan, són perfectes. Sí, estan molt ben produïdes. He de dir que la seva millor fase per mi és la primera, Tamara. és la primera. O sigui, Llorena m'interessa menys. Tamara No me deixa Reina de és parèixer guai, també, El vídeo, jo vull fer, ara que estem parlant de Llorena un moment, i ara parlarem de Tamara, jo vull recordar que en la seva nova etapa ella és addicta a caure's per escales, sempre. Els vídeos de Sálvame, d'ella cantant Go, o Around the World, no sé quina és. I es cau 3 cops en el mateix punt, a la mateixa escala. Ja. I al final es treu els tacons i es cau amb una cadira més endavant. No, veure-la en directe és problemàtic, perquè, Sí. sofreixes, bàsicament. Sí. Com el vídeo aquell que hi ha per Twitter, que està Tamara, Llorena actuant, cop se cae i són un gay de fons. Que s'ha caído la maricona! És que el vídeo no l'he vist. Ara te Increïble, l'ensenyo. crec que va ser en Barcelona, pot ser? Pot ser. És que tot passa aquí. És que és increïble, increïble. Uau, m'agrada moltíssim. No sé, a mi me va aparèixer... Ja ho hem parlat abans amb la Carmen de Mairena, a mi en cert moment també, na Llorena Tamara en aquell moment, que era també d'aquella època, me produïa cert terror, perquè estèticament no entenia molt bé què estava passant davant la pantalla quan jo... Ella és la primera persona no binària. I no ho entendreu mai. Andrògina, perdona. Vale. Andrògina. Andrògina. Per jo, persona no binària, la primera i pionera és Falete. Oh, no! L'elefant en l'habitació, però perquè Falete és molt problemàtic, Bueno, Falete, aviam. a veure, a mi musicalment m'interessa moltíssim. No, musicalment, bé, i sé que m'has mirat malament perquè penses que estava volent dir una altra cosa i no en cap moment anava així. Jo també estic gordo, o sigui, sisplau. Falete va tenir un ex que després va dedicar al porno. Ah, Caballito de Mar o algo Ese. Sí. Que el que va passar és que, en plan... Que va simular un secuestro, no? Va simular un secuestro. Bueno, aquest era el Isaac, aquell raro, el que anava d'on estàs corazón, però jo m'estic referint després. Un calvo? Bueno, da igual, que va resultar ser molt problemàtic perquè també, no l'ex, però també Falete es veu que té com unes trames rares amb i coses... Te manda un saludo. Exacte, Vale. Vos aquesta trama desconeixia. Jo és que la vaig veure fa com relativament poc i per això crec que és problemàtic. També. Uau, vale, d'acord. Llavors, retir-lo dit, m'he de retirar moltíssimes vegades avui, però a mi Falete és vera que en cert moment també m'ha apareixet inspirador i vaig pensar Sí. que s'ha reivindicat poc la seva figura i la seva existència. Sí. I més en un món que de vegades és tan arcaic com el món del flamenc i del cante hondo i de la Sí, música completament de d'acord. andalusa i tal, no sé, m'ho veig com... Bueno, no sé per què m'he anat a... Perquè estàvem parlant de que Tamara és andrògina. I No, una Tamara és mica andrògina de- total i de fet ja ho hem parlat abans fora de micro que molt acertadament va fer una sessió de fotos David disfressada Bowie. i vestida de David Bowie i és que realment la Tamara és la nostra David Bowie. És que, de fet, en plan, jo me'n recordaré sempre que en aquell primer disc, perquè està tot a YouTube i el podeu escoltar, té una versió de Free marketing. Este amor no se toca, de Yuri, i és Perdó. increïble, és increïble. O sigui, és que me'n recordaré sempre, que jo no sé per què, de cop, un dia vaig tornar de sisè de primària, estava fent, jo vaig descobrir a Tamara a sisè de primària, i em va començar a sortir YouTube vídeos d'ella, vaig dir, aquesta persona és molt interessant, què li passa? I dic, a por ti, que temazo. I vaig descobrir allà tota la trama a sisè de primària de Tamara. En plan, No ho enteneu, estem fent lip-sync ara mateix. fora les forces d'ocupació. Tu no sé si sabràs, encara segur que no, però tu no sé si sabràs la minissèrie que li van fer a Telemadrid.
Nacida para sufrir. Sí. Podries explicar als nostres oients què era això? Realment no tinc molt clar, potser tu jo sabies me l'he vist sencera. Pues, crec que és com un cuento de la lechera, una cosa així, com una ficció totalment... És com una cosa mig bucòlica, trash, i ella és la protagonista i és una actriu pèssima, però no tinc molt clar... Ho he vist com per fragments i no sé molt bé com va, ho expliques millor tu. El que passava una miqueta era que Llurena, Tamara en aquell moment, tenia com un nòvio raro i llavors també tenia com una enemiga i tenia com un seguit de movides que acabava tenint Alzheimer i s'anava a viure a un convent i es convertia en Sor Maria o alguna així, i bueno, era increïble. En Mamma Mia, que era com aquell tomate de Telemadrid presentat per Víctor Sandoval. Exacte. I Belinda Washington, crec. O sigui que molt fort. Sí, crec que devia ser Belinda Washington en aquella època total. Sí. O sigui que... Però Tamara va ser una revolució. O sigui, ja només enllà del món trash, en el sentit de, en el món en general, jo crec que Tamara va ser com un abans i un després, perquè va ser el primer començament o el primer d'esto de que tu, per fer les coses i per poder triomfar, no significa l'hagis de fer bé, que és el que se li va dir el tamarismo. I pues jo sempre he considerat això superguai perquè dius, potser no estic fent les coses bé, per arribar a algun lloc. És com el nostre podcast, una miqueta la predecessora de l'Espistec. Bueno, és que ella era com una lideresa amb aquest tamarismo de moltíssima gent que se la considerava friki, i lo guai de tot allò és que era una mica un moment com culturalment una venjança dels friquis, en plan, nosaltres a pesar d'estar als marges tenim dret també a estar a primera línia, perquè never forget que na Tamara se'n fotien molt d'ella, però estava cada dia en prime time a tele i va ser número 1 a tot Espanya amb el seu maxi single La Por Ti. Exacte. Vull dir, i número 2 estava Alejandro Sanz. Uau! Sí. I la discogràfica d'Alejandro Sanz va voler silenciar l'èxit de na Tamara i l'àlbum d'Alejandro Sanz l'anunciava com el verdadero número 1. Saps? I és com, no, amore, és número 1, bueno, ja és que en Alejandro Sanz en aquella època ja no feia bé les coses, ara encara pitjor. Exacte, això és com una miqueta quan Camela li va treure el número 1 a Madonna. O a les Spice Girls, Que de fet van anar a Espanya per veure què passava així amb Camela. Sí, en plan... Bueno, és que a més, jo crec que na Tamara, igual que moltíssima altra gent, tipus na Leticia Sabater o tal, que diuen una mica d'aquest fenomen, la seva com a incapacitat acadèmica i les seves dificultats vocals com a per arribar a les notes com a que acadèmicament se consideren bones, al final el que fan és com inventar-se un altre tipus de música i un altre tipus de gènere, i a mi m'apareix lo absolutament millor, perquè la cultura ha de fer això, no? Com remoure i créixer i variar. I que en certa manera sempre acaben sent, per exemple, en el cas de Tamara, en plan, va ser com la primera diva espanyola, en plan trash. És que jo me'n recordo, per exemple, ella era molt de... també ha abraçat molt aquesta cultura. No sé si heu escoltat mai Busca un hombre, de Tamara. Sí, això era com la seva segona... el seu segon àlbum o alguna cosa així. Sí, aquell videoclip tu l'has vist? És Tamara montándose, ficant-se la laca en el pelucón XXL, mentre paral·lelament, mentre s'està peinando ella, s'està draguejant una drag queen, que és que llavors amb la que mig s'enrotlla ella és perfecta. Ella sabia perfectament quin era el seu públic i el va reclamar des del minut 1 i està super acertat, sincerament. I llavors també va tenir tota la movida amb l'Oli Álvarez, que recordem que l'Oli Álvarez amb les perruques que tenia era molt drag queen. També era molt drag queen. La perruca aquella rosa mitja rissada amb el body embutido, aquell rosa. Clar, és que a més, si Tamara era deep web, l'Oli Álvarez era el triple. Deep web, o sigui, era com, uah, és que cada vegada és més profund aquest pou i vull ficar-m'hi de ple. Exacte. I llavors m'apareixia superinteressant. T'anava apareixent Toni Genil i dius, senyor amb aquest peluquín al revés, qui és? O Arlequín, qui és aquest senyor? Bueno, i quan ja va aparèixer... Tamara Seis Dedos. Margarita Seis Dedos. Això, Margarita Seis Dedos, perdona. Margarita Seis Dedos amb el ladrillo i tot. Bueno, és que és icònica. I sí que és veritat que amb Margarita Seis Dedos es van passar moltíssim. Totalment. I això sí que és una cosa que em fa a mi molta pena, en plan que, bueno, de fet, Llurena va tenir la movida amb Son Soles Ònega, perquè ella no volia que li posessin el vídeo, però... I és que clar, perquè era un vídeo que hi havia imatges de la seva mare difunta i era l'única cosa que havia reclamat que no posessin perquè li feien mal aquelles imatges, no era això? Exacte. I és molt fort, però sí, amb la Llurena, amb la Tamara es va fer com un revuelo que... És que és increïble, tota aquella història. Bueno, i tot les trames que va derivar, perquè jo me'n recordo que, no sé si potser tu ho saps millor, amb la Loli Álvarez, que li van fer una liposucció
i la van portar vendada a Cròniques Marcianes a destapar com li havia quedat la liposucció. O sigui, va arribar vestida com de la mòmia i després la van anar destapant com allà en directe perquè vegéssim com tot el que s'havia fet a la Loli era Álvarez. el preludi de la Peloponi. Bueno, jo anava a fer la comparació amb les Campos final de la segona temporada, directe en Sálvame, quan els havien fet la reducció de papada. Sí, pues una miqueta va ser això. Que després se va desprendre una cosa així. Sí, setmana i pico. Que a partir d'allà va ser quan va anar-se la Carmen Borrego de Sálvame, perquè va ser el Sálvame Ocupa, li van llançar la tarta a el pallacín. Sí, a la papada. Però per mi també el moment més delirant de tota aquesta història serà ta mare pujada sobre la taula cantant amb Leonardo Dantes. No canvié, mentre estan Toni Genil barallant-se per allà i la Loli Álvarez intentant agafar la Tamara, els segurates agafant a la Loli Álvarez, la mare picant amb el bolso, és totalment distòpic i és increïble. Era una energia molt neurodivergent, o sigui, aquell format era super estrany perquè tothom era com, o sigui, com se diu aquella pel·lícula? Inside Out? Sí. Era com un Inside Out. Literal. Inside Out neurodivergent perquè ningú acaba de ser res i tothom està com embogit. Era un programa super estrany. He de dir que tenc com a, no sé si vos passa, però a mi Cròniques Marcianes tenc com sentimientos encontrados. Sí, sempre. Gràcies a aquests programes que eren tan circ, el circ al final, el ser tan marginal, deixa entrar tothom en el seu circ, doncs un poc el que tu deies, que els maltractava moltíssim i potser nosaltres hem fet com una relectura i una resignificació d'aquests personatges perquè nosaltres també tenim problemes, però al final els martiritzaven moltíssim i sap greu quan veus aquelles imatges, no? O sigui, per exemple, Milà Ximénez ho va dir en una entrevista que deia allò era un pou de veure qui cridava més i qui la deia més grossa i si jo no la deia més grossa no m'enfocava la càmera i per tant això em generava a mi problemes. I era com, joder, saps? I una pregunta que vos vull fer, no sé, ara que volen fer com aquesta sèrie Superstar produïda per els Javis, o sigui, que creus que serà guai, vos fa com una mica de pànic, creus que se la reivindicarà com toca, no sé. A veure, no sé, també va passar això amb la Veneno, no? En plan, la van reivindicar i tal, i sí, se va reivindicar bé, se va fer una relectura de la seva persona, que també no ens hem d'oblidar que de certa purpurina i tal, la Veneno tampoc i que la Veneno tenia sempre i tal, tampoc pretenia ser la Veneno també tenia tics molt problemàtics, o sigui, per exemple quan després sí que és veritat que va estar en presó i després de presó sí, es va tornar una miqueta la pobra li va passar factura sobretot a la seva autoestima tal, i tenia text molt qüestionables com quan deia això de jo mai seré una dona, no sé què o quan aquest matí, per exemple, en plan no sé què estàvem parlant en el vídeo que hem comentat abans que estàvem veient, deien los Manolos, per què es diuen Manolos a la gent transexual? Perquè Viviana Fernández es deia Manolo abans de la transició i la Veneno ho feia servir per encardar-se d'ella, o sigui que també cal fer una relectura d'aquesta gent però sempre també veient en quines coses eren, saps? No sempre fent un brilli-brilli. Ja, bueno, jo crec que na Tamara, actualment Llorena, sí? no és tan qüestionable. No. De la seva carrera, inclús és més passat de tots, o sigui, passat en quant antic, ha envellit molt millor que moltes altres passatges de la Veneno. Tot i així me fa com certa por aquesta sèrie, perquè al final a mi en certa manera m'agrada que estiguin els mages i se quedi allà els mages, com aquesta cosa de... No me la gentrifiqueu. Sí, i a més els Javis tenen com una capacitat de fer unes sèries, tant com a directors com a productors, que apareixen anuncis d'Ausònia. Oh, vale. Que no sé si m'acaba d'agradar que la Tamara estigui... A mi em fa molta por que... O sigui, és sabut per tothom més o menys que la té localitzada que fins fa poc la Tamara la Llorena estava amb antidepressius. O sigui, a mi em fa molta por que fins a cert moment això li pugui donar com un revoló molt fort i la pugui afectar ella com a persona, saps? Que jo pel que sé, pel que ha mostrat, ella està molt il·lusionada amb aquesta sèrie, però, o sigui, també em fa com molta por que en certa manera se li posi purpurina sobre el moving que se li va fer i el bullying massiu que se li va fer, perquè sí que és veritat que els Javis explicaran tot això tal com va ser, però sí que tenim aquesta por que a vegades li fan com un twist i acaben fent com que la vida de la persona va ser espines i va ser roses, saps? Fa una miqueta de por que acabi sent una miqueta això. Sí, ja t'entenc. Que és com també una miqueta com el que van fer la Veneno, que jope, que mal ho va passar, però gràcies a este bullying ara va arribar tal, que realment sap greu. No va arribar tan lluny com potser la pinten en la sèrie. Vull dir, al final la pobra va acabar com va acabar i en l'ostracisme, no ens oblidem. Exacte, sí. Total.
Sí, jo el que crec que segur és que aquesta sèrie de Superstar de Na Llorena hauria de ser sí o sí un perdó col·lectiu. O sigui, hauria de representar-nos a totes col·lectivament com a estat, no sé. Però també el que jo vull de tot això és que també es dongui com, no un càstig, però sí com una estivada d'orelles a tota aquella gent que va contribuir, ja no tant, per exemple, a la pròpia Loli Álvarez, perquè sí que segueix viva, o Leonardo Dantes, que també segueix viu, i que van contribuir a tot allò, perquè al cap i a la fi, tant Leonardo Dantes com Loli Álvarez, bueno, Toni Genil no, perquè pues, està mort, però... No, Toni Genil està viu. No, Toni Genil està mort. Se va morir? Sí. En quin moment s'ha mort? Toni Genil està mort, crec. Toni Genil. Estem fent comprovació... Toni Genil, Michael Jackson, exacte. Ai, és vera que li va fer com uns macarrons o alguna cosa així amb Michael Jackson. Que els tenia petrificats, veus? No està mort. No està mort, pensava... Sonava que estava viu, és que jo el segueix que Instagram i dic, no pot ser, ningú ho ha dit. Jo pensava que estava mort Toni Genil. No. Però Toni Genil... No, és que ara la cagaré. Toni Genil no és el que va robar un banc, no? No, aquest és Dioni. Vale. Pues això... Dic, no és aquest, no. Toni també està viu. No tant com una estivada d'orelles cap a Toni Genil, Leonardo Dantes o cap a Loli Álvarez, perquè al cap i a la fi tots aquests són víctimes del propi cercle, però sí com estivada d'orelles a tots els que van generar tot això, no? Pues, bueno, jo que sé, Javier Cárdenas, Javier Sardà... Que estos senyors se disquen en la tele fent un contingut prou similar i tal. En actitud, ja no tan bèstia en lo de friquis, però no sé. Bueno, i que mai han fet com això, no han demanat mai una disculpa, ni han com analitzat des de sentir llàstima de veure-se a si mateixos actuant d'aquesta forma, mai han dit absolutament res. No, de fet, quan va morir en Carmen de Mairena, en Javier Cárdenas va fer un tuit sobre ella, rotllo, personaje entrañable, se ha muerto. No va aprofitar ni aquell moment per demanar-li disculpes d'una forma pública, i clar, tothom se li va llançar damunt de Twitter, rotllo, amor, no sé si ets la persona indicada per desitjar-li pau a una persona que has fet sofitar a nivell mediàtic, no sé. Per això, en plan, no ho sé. Jo, si voleu, ja per anar acabant, ja que hem parlat de Loli Álvarez, vull recordar un moment icònic d'ella, que és quan, amb no sé qui, es van estampar contra la Cibeles. Ai, és vera, però que era un muntatge després. Sí. Crec que ella estivalitzant, pot ser? Sí, i Arlequín, jo diria. Sí. Que està ella allà amb el collarín mentre l'estan traient els bomberos. Chicos. Altra vegada. Exacto. Chicos, no puedo más, no sé què. Bueno, en fin. Jo sempre m'ha fascinat aquella escena de... O sigui, com està ficat al cotxe. Sí, vull veure el making of, saps? Sí. O sigui, tothom vol veure el making of del Resplendor, alguna pel·li, però jo vull veure el making of d'aquella cosa, perquè com fiques el cotxe una font? Una font, o sigui que és el puta centre de Madrid, vull dir, com fas això i ningú te para? I que el cotxe està molt ben posat, perquè el cotxe està com posat d'una manera que és com si, en plan, tu creus que per ficar el cotxe a una font com entrarà? Així o així? Explica-ho perquè això igual no s'està gravant. Amb el morro dins de la font o amb el morro fora de la font? Vale. Com creieu que entrarà el cotxe? Amb el morro dins de la font? Doncs el cotxe està ficat amb el morro fora de la font i estan tots com en diagonal cap amunt, saps? És com sí, és com si haguessin entrat i mig sortit. Sí. Una cosa així. Sí. I a part, però, té com una inclinació com visualment super estètic, saps? Tipo una Beyoncé ara que ha tingut problemes amb el seu cotxe de Cowboy Carter. Un poc sí. Una cosa així, tipus, així, no? Com que és agradable de mirar i és impossible. O sigui, si tu t'has fet mal en el coll, no pot ser que caigui tan bé. És perfecte, realment. I que a sobre, a mi em fa molta gràcia perquè veus el vídeo i la tia va amb els seus tacones super ben pentinats, super no sé què, i la veus amb el collarín allà sortint amb els tacones com si fos Cleopatra VII sortint del sarcòfago divina. Increïble. No, a mi m'apareix lo més, i crec que ja ho he dit abans, però és que a mi la realitat m'apareix tan mediocre que estic super a favor d'aquestes fantasies que creaven aquests personatges. Sempre. Total, és que al final ho decoren tot d'una forma bellíssima. I bueno, i perquè aquí no s'ha parlat de Lidia Lozano reviviendo muertos, que aquesta és una altra. Bueno, com tu que has matat a Toni Genil. Ai. Tia, saps què ens va passar la primera temporada d'Opus Dei? En plan, jo tenia una necroporra. Vale. Vaig encertar 7 persones. Puc demanar qui eren? A veure, eren previsibles. Eren Carmen Sevilla, María Teresa Campos, María Jiménez... Uau, però van morir com totes en el mateix any, no? Concha Velasco, la Reta i aquelles de folclòriques que van morir totes de cop, les van encertar totes. Uau, o sigui, certament estaven totes en un perill jo, mèdic. Carmen Sevilla la veia en peligro feia molts anys. És que la Carmen Sevilla va durar moltíssim, la pobra, amb un Alzheimer. Sí, potser va durar 20 anys amb Alzheimer, sí, va ser molt complicat. fort. Sí. Pues eso, y bueno,
Pues jo crec que no sé si hi ha alguna cosa més a comentar. Jo crec que no, jo m'he passat molt bé. Espero que vosaltres també. Ai, Jo m'ho he passat molt bé. Moltíssimes gràcies per venir. No, me fa molta il·lusió. I, pues, bueno... Però este acte de caritat. Exacte, aquest acte de caritat. Bueno, espereu estar útil. I tant que sí. I, pues, seguiu les xarxes socials i, bueno, pues, fins aquí aquesta I temporada. en el que no surti, també. Ja, exacte, en el que no surti. I, pues, fins aquí aquesta temporada una miqueta renovada d'Opus Lei i suposo que ens veurem més endavant. Home, sí, no? I tant. Ja estem preparant la llista de convidats del següent any. No us de ser necroporra, no t'equivoquis de No, llista. no, per favor, no vull matar l'Alba Riera. Bona nit, estimades. Pues bueno, pues Avui en el merci. soterrar. I fins aquí. Moltes gràcies.